Tanquem els CIES, que és una organització que està doncs, ja fa temps lluitant pel tancament tant dels CIES de Barcelona com també n'hi ha a Madrid, si no recordo malament. N'hi ha 7 a tot l'estat. Correcte. Llavors ens vam posar en contacte amb ell, amb l'organització, més que res perquè ara hi ha un tema que arran de que l'Ajuntament de Barcelona s'havia proposat tancar, és un tema que va tornar a sortir una mica als mitjans de comunicació, tal com us explicava la Mercè, que és un tema que al principi es coneixia molt poc, però a poc a poc a base de fer accions fins i tot al CIE, que hi hagi polítics que també hagin fet visites, etc. És un tema que ha anat sortint una mica més als mitjans i ara doncs es... Vaja, amb les últimes vagues que van haver també els CIEs de Madrid i de Barcelona és un tema que ha anat sortint recurrentment, llavors és important que aprofitem ara, no?, per intentar fer l'embranzida final i poder tancar. O sigui que, bueno, ara en principi farem un breu visionat d'uns vídeos. Sí, hola, i gràcies per convidar-me. A veure, en altres moments, quan fèiem xerrades sobre el CIE, havíem de fer una cosa molt didàctica d'explicar què és un CIE perquè ningú no en tenia ni idea. Però gràcies precisament, jo crec, que hi ha hagut molta campanya de comunicació, moltes accions, moltes xerrades, què és un CIE a tothom li sona i fins i tot els polítics ja se senten obligats a incloure'ls en el programa, cosa que abans no passava en absolut. De fet, us haig de dir que al començament, quan això va començar el 2012, la campanya Tanquem el CIE, jo us asseguro que més d'un polític català no sabia que era un CIE, perquè com que és una cosa que és completament competència del Ministeri d'Interior, era com un món molt amagat. No? Una cosa que envolta sempre el CIE i que continua envoltant-la és molta opacitat. Els CIE són uns mecanismes que depenen dels tractats de Schengen, dels tractats europeus. Els tractats europeus permeten, perquè a més ho diuen així, els països poden obrir centres d'internament d'estrangers on poden tenir la gent retinguda fins a que es pugui fer efectiva la seva deportació. Aquesta és la seva funció. I llavors cada país europeu s'ho ha anat fent-ho una mica a la seva manera. Aquí a Espanya una persona pot estar tancada en un CIE un màxim de 60 dies, a altres països pot estar fins i tot anys, o sigui que realment el tema del CIE és quan més coneixes més t'espantes del que significa. Però bé, el que us deia, com que del CIE se n'ha anat parlant bastant, ja no és una cosa desconeguda, jo havia pensat que més que un vídeo didàctic explicant què és el CIE, podríem posar un parell de vídeos que a més són molt curtets, són de 3 minuts. A mi m'agraden especialment perquè són vídeos fets en primera persona. Parlen gent que a més dos que coincideix que són a més portaveus del sindicat de manters que s'ha... Suposo que us sona, no?, el sindicat de manters. Doncs dos d'aquestes persones que justament ells han estat tancats al CIE, així que el que parlen és molt directe. Són dos vídeos molt curtets que ells els van fer en solidaritat amb una iniciativa que vam tenir el 30 de gener passat, que vam fer un judici públic al CIE, davant del CIE, que va estar molt, molt bé. De tot el que parlo, si voleu aprofundir més, en el web tanquemelcie.cat, allà hi ha de tot, allà trobareu moltes de les coses que hem anat fent i tot això. Jo crec que podríem començar amb aquests dos vídeos i a continuació també m'agradaria posar-vos un vídeo, que aquest és de 13 minuts, que es diu Express i que parla d'una realitat que és encara molt més amagada que la del CIE, que és la realitat de les deportacions express. La gent que l'agafen pel carrer, que té un ordre d'expulsió i que no arriba a passar pel CIE.
pot estar fins a 72 hores tancat en una comissaria i de la comissaria directament el deporten. És un tema molt més greu perquè en moltes ocasions aquesta persona no té oportunitat de despedir-se de la família, de fer, o no té temps de fer les gestions necessàries per contactar el seu advocat i que el seu advocat presenti les al·legacions que podrien impedir la deportació. I és un tema que encara estem perseguint la manera de com el podríem visibilitzar, perquè és un tema molt opac, realment, clar, 72 hores, de cop una persona desapareix, alguna vegada ens ha passat, gent coneguda que ens truca i ens diuen ei, que tal persona ha desaparegut i no sabem què ha passat, ajudeu-nos. Clar, què fem? El primer que fem sempre és anar al CIE i preguntar si està allà. Si no està allà, ja se'ns complica molt la història, no? Però en fi, jo crec que el vídeo, aquest vídeo que veurem després, també ajuda com a ho escenifica molt bé, un cas que es pot donar perfectament, i jo crec que si veiem aquests vídeos, doncs després de fer un debat ja serà molt més fàcil, perquè ja ho farem sobre els dubtes que tingueu, d'acord? Jo, mira, posa primer el que diu Assís, ara porto, a veure, les ulleres, sí, el que diu Assís i tal, això. Va, espera, tancaré una mica els llums. Oh, veieu bé. Molt bé. Potser si baixes una miqueta sí, perquè pues, sí. Bueno, ah, sí. Hola, me llamo Asís. Pues, como veis, he venido para hablar un poco de los CIEs, porque mucha gente habla de los CIEs y nunca lo han vivido. Pues yo, como lo he vivido, pues quiero hablar un poco de los CIEs. Pues yo vengo de Senegal desde el 2006. He estado 5 veces en los CIEs. Hay racismo dentro del CIE. La policía que tienen que garantizar la seguridad de la gente que está dentro del CIE, son ellos que te provocan. Que te insultan, que te discriminen, y tú, cuando respondes, te llevan a una habitación dentro del CIE y te pegan. Soy Lamine, un chico de Senegal. Acabo de llegar aquí en 2007. Y llegando ahí en la estación, hemos encontrado dos policías secretas y nos pidieron papeles. Y en ese momento llevábamos nuestro pasaporte. Y de ahí nos pillamos, nos llevan en el calabozo, nos llevan en el juicio y luego nos llevan en el CIE. No es humano llevarte a un CIE que bueno, yo por ejemplo, al estar 30 días en un mes, perdí 10 kilos. En cualquier momento la policía puede llevar en el calabozo por tema de papeles, sin hacer nada. No sabes tú lo que te va a pasar en las próximas horas, días o meses. Una noche o una madrugada te puede sacar del CIE y te llevan en destino que no vas a ver. Para mí, yo creo que un CIE es peor que una cárcel. Todo el mundo se enteraría de la vergüenza que estamos pasando, todos en los CIEs. Es que la realidad de los CIEs nadie lo ve. Es una imagen oculta. Por eso, claro, por eso nosotros queremos demostrar de lo que estamos viviendo en los CIEs. Y creo que aquí existe gente muy humana que si nos juntamos todos, tendremos más fuerzas para cerrar los CIEs. Por eso, señores, este Sindicato Popular de Vendedores Ambulantes os invita a todos a una gran manifestación del día 30 para cerrar los CIEs de Barcelona. Posem l'últim. Penso que és millor que vegem primer tots els vídeos i després ja parlem de tot plegat, sí? Aquest vídeo, ho deia, que es diu Express, està fet per gent de la campanya pel tancament del CIE de Madrid i escenifica molt bé una cosa de la qual després parlarem, les deportacions.
Mamadou Dembélé. No está. ¿Quién es? Policía. Tenemos que hablar con él sobre un asunto de su interés. Soy su mujer. Él no está, pero volverá dentro de un rato. Ah, pues dígale que se pase por la comisaría cuando llegue, ¿de acuerdo? ¿Ha pasado algo? No, nada hay que preocuparse, mujer, tranquila. Es algo que tiene que ver con sus papeles. Usted dígale que se pase en cuanto pueda. Sí, claro, se lo diré. Seguro que volverá enseguida. Pues eso, que se pase por comisaría. Venga, gracias, ¿eh? ¿La policía? ¿Y quieren que vaya a comisaría? Sí, eran muy amables. ¿Sí? Sí, han dicho que era por los papeles. Seguro que ahora que vuelves a tener trabajo, te los volverán a dar. No lo sé. Bueno, ¿qué hay para comer? ¿Ya iré esta tarde? ¿Cómo que esta tarde? Si los chicos no vuelven del colegio hasta dentro de una hora. Así que te da tiempo a ir. ¿Ahora? Sí. Vale. Barzal, ¿te dejo esto aquí? Sí. Hasta luego. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? ¿Todo bien? Sí. Hasta luego. Hola, buenos días. ¿Qué hay? Soy Mamadou Dembélé. Unos compañeros suyos han venido a mi casa y le han dicho a mi mujer que viniera a la comisaría, que era para comentarme algo sobre mis papeles. ¿Cómo ha dicho que se llama? Mamadou Dembélé. D-J-A-M-B-E-L-E. ¿De dónde es usted? De Senegal. Ah, ya. Un momento, por favor. Gracias. ¿Señor Dembélé? Sí, soy yo. Me han dicho que querían verme. Sí. Hemos sido nosotros. Acompáñanos, por favor. Por aquí. ¿Cómo es, Dembélé? Dembélé, ¿no? O Dembélé. Dembélé. ¿Cómo es? ¿Cómo se dice? Tú, te estoy hablando. A ver, mira, es igual, ¿cómo te llamas? Dame el móvil, anda. Móvil. Ah, y la... lo que llevas en la cabeza, anda, trae. Dembélé. Dembélé. Y la patina perra gorda. ¿A qué esperas? Venga. Dembélé. Tú eres el poli políglota, ¿no? Mamá, ¿y qué quería la policía? Nada, algo de los papeles. Pronto volverá. Bueno, pues vamos a comer ya, ¿no? Bueno, ¿ya te fan ni fite? Ya rifan. Bueno, ya rifan ni fite. Bal me de, da ñoo bëgg fuñu joggé. Bur ma nopp, wax ma li nga def. Man def ma dara. Woy na nga xamne. Ñi fi nek ñom jop bokku fu mu joggé ko ñi ñop ay sénégalais lañu waaw nan la lay sénégalais yi def sénégalais yi deful leen dara xana li ñu wam lu kay mo tax man li ñu ma wo ju ci ko ñu nak neñ la té man de deñu ma yappa ci metro bi wax nga ak avocat man de liñ ma jëg def moy nangu sama téléphone kon ñooñu nangu sa boss way man fokk na né am nañ droit wote téléphone sax lolu ci ka ko may nga def ko ah dina wo sama kër ci soppé yalla lepp dina wax ndax ni njumte la li gëma bax moy nga walañ né woutal un avocat mané man aw man defuma dara lu bon li nga amul kay lolu rek doñ na len man fuk ak ñaari at la fi am fi ci Espagne ma ngi fi ak sama njabot sama dom bu jigen sax mu ngi jang ci université
man sax amona kay way dañ ko nangu ndax lima mu won liggey way sante yalla dañu ma wo yes ci benen liggey bu bes legui dañ ma delo sama kay amna rendez-vous sax ci wèr bi ñoo Ha ido esta mañana a la comisaría porque unos policías le han pedido que fuera. ¿Cómo no va a estar en la comisaría? Ha ido directamente allí. Ayúdenme, por favor, estoy muy preocupada. Llevo llamándole toda la tarde, pero el teléfono no contesta. ¿Dónde dice? ¿Moratalaz? ¿Puede darme el teléfono? Sí, gracias. Ahora llamo. A papá, lo han detenido y no te lo quieren decir. ¿Cómo lo van a detener si no ha hecho nada? Nunca sabrás lo que es esto, mamá. Ya verás que está en Moratalaz. Nada, es que lo hemos intentado en todas las comisarías, pero no hay manera. Pero algo podremos hacer, ¿no? Hombre. Esperar a que llame, porque desde luego él tiene derecho a hacer una llamada, ¿no? Eso en todo caso. Lo que pasa es que, mira, yo estoy pensando que lo que vamos a hacer es que yo me voy a acercar ahora a la comisaría, ¿vale? A ver si consigo averiguar alguna cosa. Entonces, yo ahora me voy a la comisaría y si tú averiguas lo que sea, me llamas inmediatamente, ¿vale? Y me cuentas. Claro, muchas gracias por todo, Lorena. Hasta luego. Sí, sí, me han detenido. No, no lo sé. No me lo dicen. ¿No has hecho nada? Claro que no he hecho nada. Debe ser un error. Avisa al abogado. Seguro que ella lo aclarará todo. Debe estar en la comisaría. Ha ido para allí. Ah, bien. Ahora se lo comento a los policías. Debe haber llegado. Sí, debe estar arriba. Te quiero. Sí, amor. Y yo a ti también. Mi mujer me ha dicho que una amiga abogada ha venido a la comisaría, ¿podrían avisarla? ¡Es imposible! No tengo tiempo material para recurrirlo. Ustedes deberían haberme avisado antes. Mira, no, mira, pero... mira. Hola, buenas. Vengo buscando a Mamadou Djambélé. Mamadou Djambélé, D-J-A-M-B-E-L-E. Mamadou Djambélé. Uh-huh. Lorena, tarde. Siempre nos avisan demasiado tarde. Venga, arriba todo el mundo, vamos. De pie. Venga. Hola, Eta. Abre la boca. ¿Dónde me llevan? Tienen que esperar. Mi mujer ha llamado a una abogada. Debe estar arriba. Esto no me puede estar pasando. Por favor, ayúdenme. Al CIE de Barcelona només hi ha homes. D'entrada es va crear amb dos mòduls separats perquè hi haguessin homes i dones, però no sé per què, em sembla que va haver una vaga de fam, no sé què, algun conflicte va haver molt a l'inici i van decidir, però ja fa temps, ja fa anys, van decidir que les dones allà ja no, i només hi ha homes. Què passa amb això? Un greuge també. Si una noia la detenen i la porten a un CIE, l'envien a València o a Madrid. Imagina't la seva família, la facilitat que té per visitar-la. Això a part. Són unes cel·les per unes 6-8 persones. Tenen unes dutxes... Bueno, una de les millores que es van aconseguir a
en aquest període que va estar tancat per obres, va ser que fessin lavabos a les cel·les, perquè el que passava és que els lavabos estaven a fora de les cel·les. I què passava? Que a la nit els tancaven amb clau i si tenies necessitat d'anar al lavabo, doncs no. I no és contradictori el tema de demanar millores quan el que es vol és el tancament? Clar, evidentment. És una mínima contradicció que hem hagut d'assumir, de dir, perquè sempre des del començament hem dit nosaltres el que volem és tancar-lo. Però mentrestant... Bàsicament és una funció de denúncia la que feu. Clar. Perquè si no també és... Bueno, a mi el que em passa és que pensant en això crec que el sistema és així com si no el poguessis canviar, perquè sempre penso que hi ha un jutge, posar un culpable en un sistema rígid que ja està allí. Però clar, per llavors se'm planteja, si el tanques els enviaran a València. Però realment l'endemà de si tanquessin el CIE seria aquest. Realment, no, aquella persona deia, hi havia gent molt il·lusa que deia i al final ja tenien pensat de que l'endemà l'obririen, però si l'haguessin tancat realment, l'alternativa tampoc hauria sigut bona, però no passarà. Però Marc, és un precedent, si es pot tancar totalment, un dia, segons, totalment. El mateix dia... Aquella gent a València o a Madrid, aquells 180 o 190, a València. Bueno, és un mal menor que s'ha d'assumir quan fas un canvi, no? Però clar, això segur que... És molt més complex tot això, sí, evidentment, és molt més complex. Però vull tornar a la contradicció que tu deies. Des del començament sempre hem anat dient el que volem és el tancament i mai entrarem en una discussió de doncs quines alternatives, no? Què en fem amb aquesta gent? No. Però el que està clar és que mentrestant, allà, hi ha una sèrie de persones tancades amb ningú que estigui vetllant per la seva dignitat i pels seus drets. Ja, però a l'hora de demanar el tancament, com més precari i pitjors condicions hi hagi, entenc que hi pot haver molta més força per l'hora de tancar. Si es vulnera doncs, el que deies de les mampares, o el tema de que no tinguin els banys dins, o el tema de que no tinguin... Si tot això, a nivell internacional, on se pugui lluitar, clar, si tu aquestes petites coses les vas arreglant, clar, el que vas és ficant al dia la instal·lació, no?, perquè garanteixi... Sí, però... Sí, t'entenc. Però saps què ha passat? Mira, 8 mesos tancat per obres, no? I dius, vale, fantàstic, ara ja tenen aigua calenta... Per obres, què vol dir? Que no hi havia gent? No, el van tancar per obres... Sí, clar, no hi havia gent, el van tancar al CIE de Barcelona, pensava que ho sabíeu, perdó. El CIE de Barcelona, arrel de que vam estar fent moltes denúncies de les condicions de vida que tenien, vam fer aquestes denúncies, el jutge de control va decretar que s'havien de treure les mampares, que s'havia d'arreglar el tema de les dutxes, perquè era o aigua cremant o aigua gelada i no tenies opció, i el tema dels lavabos a les cel·les. I també hi havia un tema de posar més càmeres a llocs on no n'hi havia. No? El jutge va decretar això, van trigar un temps, però al final van decidir tancar-lo per obres. I ha estat 8 mesos tancat. Per això jo abans et deia, i just quan l'Ajuntament, tu t'ho deia, quan l'Ajuntament va dir, va fer totes aquelles iniciatives, que tots dèiem, fantàstic, ja no l'obriran, a veure si aconseguim que ja no el tornin a obrir. Doncs just va ser quan el Ministeri va dir, ah sí? Doncs no, justament el reobrim avui. Però l'Ajuntament va donar les llicències doncs, per fer totes aquestes obres. No li fan cap cas a l'Ajuntament. L'Ajuntament continua batallant contra el CIE i continua fent tot un procediment administratiu per arribar a clausurar el CIE. Però què passa? Que el Ministeri diu, tu a mi no tens que dir-me res perquè jo no necessito una llicència d'obres. Això és el que ha passat fins ara. Però les competències a nivell urbanístic sí que són municipals, no són estatals. Això diu l'Ajuntament, però el Ministeri de moment no... Sí, estem amb aquesta guerra institucional, està en marxa. Sí, està en marxa aquesta via, aquest conflicte. I la gent que hi ha allí, de Barcelona, suposo que és el que deus conèixer, Mercè, dius que hi ha més que no només són musulmans, no només són negres subsaharians. Hi ha també gent de l'est. Això, la política migratòria, que és l'origen de tot, que és on s'hauria d'atacar, és el tema a nivell europeu, no?
I per tant, allí qui pot anar? Aquell que no tingui nacionalitat dels països, no? Ara jo et dic, com el tema de rebeldia o d'activisme, però no sé, com a línies, com a solucions, és a dir, ara ja jo sóc americà, no tinc els papers en regla, no? I vaig i vull que em detinguin per no la FIA. I això ho fessin 3.000 persones per col·lapsar-ho. Es podria fer? Nacionalitats que són considerades estrangeres, no? Perquè entenc que és a nivell europeu, però aquests que dius d'Europa de l'Est entenc que no estan dintre Europa. No, no, Europa, clar, clar, països que són no Europa, estan... són països que no estan dintre la comunitat europea. És a dir, hi pot haver, és a dir, jo no tinc papers, i vaig... Vull dir, perquè en el fons és un activisme que, no ho sé, i ho miro a nivell ambiental o a nivell de drets humans, o els activistes s'ho pensen tot, saps? Des de, aquesta bueno, no l'havíem pensat. No, és com la línia de, és com la línia de dir, bueno, comencem que peti el sistema. Vull dir, moltes de les coses que a nivell activista i d'això, no? És de dir, entrar dintre les incongruències del propi sistema. És a dir, doncs, bueno, el demanem, que potser ens trobem que en comptes de 100 ne fotran 100 més i en farem 14, saps? Que, però clar, és a dir, si tu has dit, no?, que hi ha unes mancances a nivell europeu de coordinació i de coneixement de com estan les diferents realitats, no? Perquè suposo que cada país ja deu ser de difícil de per si, i si no hi ha molta coordinació, però s'han fet campanyes a nivell d'activisme d'aquests, escolta, perquè clar, parlem d'estrangers, potser la diferència seria de dir, però bueno, anem a buscar gent que sigui estrangera. No, no, tu vas amb tu inculpada el 9N i van fer milers de persones i al final el jutge va dir, escolta'm, com que es va col·lapsar va dir, tots absolts. No? I és una de les proves que ara, és a dir, bueno, clar, han de ser estrangers, clar, perquè si no són estrangers ja no compten, no? No podríem anar a la societat. Jo tinc un amic d'espanyol que ha estat tancat en si, eh? Ah, sí, doncs si no tens papers, o sigui, si ets espanyol i tens els papers caducats, també podries fer cap allí? No, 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 la veritat és que... I com pot estar un espanyol? Per error, el van detenir junt amb una altra persona, em sembla que era una... A veure com era la situació, no la recordo gaire bé la situació. Era algú que estava treballant, el meu amic que estava treballant de paleta amb altra gent que estaven treballant amb negre, també de paleta. Sí? Llavors ens van detenir l'altre i amb ell també, no sé com, no recordo com molt bé com va ser, però ja fa temps, això era de quan, abans del CIE de Zona Franca, quan encara estava a la comissaria de la Verneda, que era un lloc encara molt pitjor, abans de que construïssin. I el van detenir perquè no li van donar opció a explicar res, tu, al CIE, se'l van endur, pim-pam, i quan ja estava dintre el CIE, al final, quan va aconseguir parlar amb algú de que li fes cas, i tu per què estàs aquí? Jo què sé, però miri, no portava el carnet a sobre, però escolti, que jo sóc espanyol. Ho van mirar i evidentment el van fer fora, no? Però vull dir que situacions absurdes, moltes. Però això que dius, noi, no ho sé, ho proposaré com a campanya, no sé. No, i també la contradicció aquesta, no? Que jo sí que ho havia parlat, el tema d'això, d'una cosa, la pressió de denunciar el tancament, és el que deies tu, no? Suposo que és la contradicció i que pesa més, doncs, la gent que està allí ha de tindre uns mínims de drets garantits. Evidentment. Però clar, si tu el que fas és ficar el dia a la instal·lació, garantir uns serveis, garantir quantos... amb aquests mesos d'obres figura que aquestes coses s'han millorat. Què ha passat? Van obrir a l'estiu, no? El juliol va ser. En aquest temps del juliol fins ara... Han omplert. No, a part de que l'hagin omplert, i que figura que les condicions són millors, hi ha hagut vagues de fam, hi ha hagut intents de suïcidi, hi ha hagut motins, vull dir que les... pots millorar l'arquitectura, però continua sent un centre que genera situacions absurdes. Els motins tenen conseqüència? O sigui, si hi ha deportacions, el fet que et prioritzin per davant d'un altre... O sigui, sí. Ja t'entenc. Que hi hagin càstigs, diguéssim, en aquest sentit, pels motius. És el que suposem, però és difícil de demostrar. Però ara, amb aquest últim motí que va haver, l'endemà,
que ja s'havia acabat el motí. Curiosament, vam tornar a fer visites i ens en vam assabentar per algun dels interns amb qui vam parlar que n'havien deportat, no sé si eren 7 persones o més, no sé, però mínim 3 dels que havien deportat eren dels just dels que havien, no sé si era amb el motiu o amb la vaga de fam, ara se'm confonen les situacions. Què va passar realment? No podem demostrar-ho, no podem, suposem que hi va haver alguna mena de pressió de dir, i per això es va acabar, alguna mena de pressió de dir o l'acabeu immediatament o comencem a deportar-vos ja sense opció a més. No? I tot això, que va ser tot un grup d'argelians, doncs pel camí alguns han sigut deportats, altres han sigut, han quedat en llibertat, però moltes d'aquestes situacions són els dubtes que a nosaltres ens queden. El problema és com demostres. Com demostres que ha sigut així, no? Pots anar traient indicis i amb això, amb tots aquests temes últims, el que hem anat fent era realment els pocs indicis que vam tenir, no vam poder fer una denúncia, sinó que vam fer una queixa, que és diferent. És, o sigui, és una queixa al jutge de control dient-li miri, hem detectat això, això i això, ens sembla que són prous indicis perquè facin una investigació, però reclamem que facin una investigació. No pot ser que tot quedi amb el que diu la mateixa policia, que són els que estan a dintre, que són els que... No? I abans... Abans que parlaves del tema de que els dones tenien un greuge perquè les portaven cap a València o cap a Madrid, per exemple, fixem-nos en el cas del vídeo que hem vist abans, hi ha algun tipus de... O sigui, sota el pretext de la maternitat, el fet de tu haver tingut un fill que, com que ja ha nascut aquí, ja no es considera estranger, etc., com a mare tens menys opcions de ser deportada o no? Tinc poca informació del tema dones, m'agradaria tindre'n més i ara en aquest moment no vull dir una cosa per una altra. Jo el que sé és que si la mare no té papers, el fill neix sense papers. Bueno, això no té. És un sense papers. Si la mare està legalitzada, això depèn del país. No, hi ha que es diuen de sang i n'hi ha, n'hi ha que hi ha països on diuen un espanyol, si tu neixes amb un avió cap a Japó o neixes al Japó, si els pares són espanyols, té nacionalitat espanyola. Estem parlant de la gent que està aquí, dels migrants que estan aquí, de les dones migrants que estan aquí. Sí, sí, però hi ha països, per exemple, a Gàmbia, si, per això, si tu neixes a Gàmbia, Gàmbia et reconeix. Si tu has vingut aquí i has tingut el nen aquí, Gàmbia no et reconeix, no, el nen. No reconeix, clar. I per tant, no pot ser apàtrid. Sí. I per tant, ha de tindre nacionalitat d'aquí, té llibre de família. Sí. I... No, de cara a deportacions, sé que hi ha uns terminis, ho lamento, però això no m'ho sé, no, és un tema que, com que no l'hem tractat directament, però sé que hi ha uns terminis de si estàs molt a prop del part o així, evidentment no et poden deportar, però són uns terminis, no et pensis que gaire generosos. Però la veritat és que d'això tinc poca informació. I en quant dels que hi ha, sabeu dades de... Perquè clar, dels interns que hi ha, no sabeu el número, teniu un registre? Això sí que... Bueno, sabem la informació a posteriori. Aquest és un altre problema greu. Però aquestes dades són seves? A més, és pel propi CIE? Pel CIE no, pel Ministeri, el Ministeri, clar, sí, sí, sí. No, per exemple, sí, aquí tinc dades, per exemple, de la gent que ha estat tancada i quants d'ells homes, quants dones, quantes dones en els CIEs de tot l'Estat a l'any 2015, per exemple. Sí, d'això hi ha informació. El que passa que arriba tard, sempre és una informació que arriba tard i és una de les... I amb dades, per exemple, perquè això és un altre estigma que es fica del tema de criminalitzar-ho, el percentatge de gent que hi va amb antecedents? És molt confús, però saps què passa? Sí, aquí hi ha tota una cosa, però és molt confús perquè parlen molt d'antecedents, però moltes vegades juguen intencionadament amb la diferència entre antecedent policial i antecedent penal. Antecedent policial és, si tu has anat amb una mà i t'han identificat, tens un antecedent policial. I ja està.
no té més incidència. Però, clar, els immigrants sense papers, per exemple, els manters, tenen quantitat d'antecedents policials. Cada vegada que els hi requisen el material és un... Però es juga molt amb aquesta contradicció. Però l'exemple del Mamadou, que no ha fet res, no? O un altre que, clar, siguis o no, però el tema dels manters sí que han estat detinguts i han estat requisats i estan fent una activitat il·legal, o els carteristes, o els que roben el metro, o els que no sé... Clar, el tant per cent de criminalitat dels que estan dintre el TIE. Que vull dir, us trobeu que n'hi ha alguns o molts que... Són puntuals o n'hi ha molts que no han fet res i simplement els han parat i no tenen papers? No el mateix que et parin i no tinguin papers, o que et parin i mirin i, hòstia, és que aquest ha robat, és que aquest no sé quant, és que aquest... És que d'entrada, fixa't que tu d'entrada m'estàs fent uns paral·lelismes que d'entrada ja no t'accepto. No et puc acceptar que a un manter que li requisin el material me'l posis al costat d'algú que ha robat. Són diferents casos. Bueno, davant la llei, segurament un està fent activitats... Bueno, no, ens agradi o no, ens agradi o no. Estarem... Sí. És una llei injusta, però jo et dic, un sí que la policia pot actuar i l'altre no, no et pot encausar de res. Només que de que no tens papers. I l'altre sí que et pots encausar de que estàs fent una activitat il·legal, de que no tens llicència, de que estàs ocupant la via pública... Però en qualsevol cas, Pere, per més il·legalitat que hagis comès, la pena mai és la deportació. No, no, està clar. No, i que ja em fico... I tampoc no entraré en valoracions de si és o no el tema dels manters, però amb això a la mà, home, doncs... la policia, igual que té uns protocols, actua davant d'un que està fent un tom manta d'un que està passejant. Per tant, tenen una jerarquització, ens agradi o no. Però tot això és molt... depèn de molts temes. Per exemple, els manters, una cosa és que els hi requisin el material moltes vegades i tal. Tot això ho fan els Mossos d'Esquadra. Ai, perdona, la Guàrdia Urbana i moltes vegades hi ha els Mossos d'Esquadra també, en fi, però no és Policia Nacional qui ho fa. Però... Perquè no hi ha competències a la via pública. Clar, i moltes vegades poden tenir moltes en fi, moltes denúncies, molts antecedents d'aquests que diem, no? Però curiosament són portats al CIE, per exemple, en un dels moments de la lluita més gran dels manters, curiosament van agafar per portar al CIE el Lamin. Sí, el líder, segurament. Sí, el Lamin, un dels portaveus, i un altre que havia posat una denúncia contra la policia, contra la Guàrdia Urbana. No de... Vull dir que tot és molt més complicat. Sí, que utilitzen com a repressió. Totalment. Però per dir-te alguna cosa, per no entrar en el dels mateixos, el tema del carterisme o d'això, el metro, segurament també van. Hi ha un altre... Tampoc no deté mai la Policia Nacional, la Guàrdia Urbana o els Mossos d'Esquadra, sí. Però també és un delicte. Ens ara diu no, però vull dir, també la policia actua perquè és un delicte. Sí. El tema de robar. Clar, doncs, si van amb aquest, jo el que vull saber és si actuen més amb aquests o actuen simplement amb un que va per carrer. Hi ha un col·lectiu, no, ara el percentatge no te'l sabria dir perquè és complicat veure-ho, de la informació, però hi ha un col·lectiu de gent, així com us he dit que n'hi havia alguns que han acabat la presó i de la presó van al CIE, hi ha un col·lectiu de gent que també pot haver el que se'n diu substitució de pena, que és gent que està condemnada per robatori o per alguns delictes d'aquests, vull dir que normalment són delictes no molt grans, no, vull dir, els hi commuten la pena vol dir, en comptes d'entrar a la presó, vés a un CIE i seràs deportat. Això també existeix, aquesta figura. De totes maneres, més que entrar en números i percentatges, potser per aquí tu volies preguntar alguna cosa? Jo el que et volia preguntar és sobre les dues companyies que han sortit al vídeo, de Europe i Air Suite. Dos coses, en quins vols operen? És a dir, si naltros dona la casualitat que demà agafo un vol
cap a Senegal i em trobo que és un vol de deportació, què sí. puc fer jo? Ah, això mateix. I l'altre és si han hi hagut campanyes ja no tant denunciant el tancament dels CIES, sinó directament també contra les companyies que, sí. que fan les deportacions. Sí, és així. Europa ha tornat a signar, ha renovat, que ara no fa massa, va renovar aquest contracte i efectivament tu pots trobar amb un vol que tu vas de turista i pots trobar-te, pots coincidir amb algú que està sent deportat. En aquest cas, què pots fer tu? Si detectes que hi ha algú, normalment els posen al final de l'avió amb dues persones al costat, dos policies, que segurament no van amb uniforme, però en fi, si veus algú que es resisteix o que fa algun intent, perquè molts intenten, evidentment, no ser deportats, no? Què es pot fer? Posar-se dret. No voler seure. O sigui, posar-te dret i dir, jo no m'asseuré, jo no vull viatjar amb una persona que està portada, aquesta persona està viatjant per voluntat pròpia, no? Doncs jo no m'assec. I dir-los al costat, a la gent del costat. Però només el fet de no voler-se seure, ja un vol no pot partir si la gent no està sentada. Si tu et poses dret i dius, no, jo d'aquí no, jo no vull viatjar amb una persona que està sent deportada contra la seva. Te la pots jugar amb això, però moltes vegades el que passa és que si hi ha gent del voltant, si són més d'un, perquè també la gent quan primer no ho sap, però si tu li comences a dir, escolta, però és que estàs deportant aquesta persona, se l'estan portant a la força, te n'adones, que tal. Si sou diversos, la veritat és que hi ha hagut bastantes vegades que el capità és el que és la màxima autoritat i pot aturar el vol, i pot dir, no, jo amb aquesta persona no marxo, i llavors l'han de baixar. Però llavors has dit que pot ser un vol comercial i que... Sí. No, això que dic de tenir el cupo no va anar. No, això és una figura diferent. Ah, això és una figura diferent. No és a, jo què sé, a Berlín, òbviament. No, ja, però el que havia entès jo que fan redades puntuals per omplir els vols. Sí, però hi ha gent que la deporten amb vols comercials, o, bueno, també parlem sempre d'avions, però també se'ls poden endur amb vaixell, clar. I també una figura diferent són els vols, el que li diem els vols de la vergonya, que són vols dissenyats expressament només per fer, deportacions. Jo pensava que eren tots així. Tots no. Oh, sí. Hi ha molta gent que la deporten amb vols comercials. Oh, però així sí que hi ha un activisme, tu, si et trobes amb això. Sí, clar que pots fer-ho. Hi ha gent, hi ha hagut casos, bastants casos, perquè clar, hi ha gent que ha impedit la seva deportació resistint-se en el moment, cridant, tirant-se a terra, en fi, l'han pagat i l'han deixat, però han aconseguit impedir la seva deportació. Bueno, que en veritat entenc que ho prorrogues. Perdona? Que entenc que el que aconsegueixes és prorrogar-ho, no? Clar, tornes al CIE, però han de tornar a programar la teva deportació. I han de fer-ho abans dels 60 dies. De morir matant, però que al final... No, guanyes temps pel tema de papers, potser un tema de temps sí que és important. No? Mira, hi ha una persona, l'Alfredo, una persona que molt valenta, realment va ser molt valent, que va impedir la seva deportació dues vegades. I al final, la segona vegada, ja el van haver de deixar lliure. No? Aquella persona, a més, dic que va ser molt valenta, perquè a més va ser la primera vegada que algú amb aquestes condicions, després va posar ell, estan sense papers, va posar ell una denúncia pel maltracte que havia rebut en els intents de deportació.
va ser molt valent, li vam donar, el vam acompanyar tot el que vam poder, vam fer, ho vam fer públic, vam fer un vídeo d'allò. En realitat és un tema que després judicialment es va perdre i no ha passat res amb això. Però s'ha d'anar insistint per tot arreu, perquè de tot hi ha coses que no han passat mai fins que passen, per tant s'ha d'anar. I el que us deia dels vols de la vergonya, dels vols express, les exportacions express són molt complicades de detectar. Però també dintre de la campanya estatal, perquè aquí a Barcelona estem tanquem el CIE, però a altres punts, a altres ciutats de l'Estat també hi ha gent amb campanyes pel tancament, fins i tot en ciutats on no hi ha CIE, però que igualment treballen amb el tema d'aportacions. I sobretot hi ha molta gent treballant també, sobretot per exemple la gent d'Astúries, treballen molt amb el tema d'anar averiguant i anar agafant informació i anar denunciant el tema de les deportacions, perquè és un tema realment molt complex de saber. I una cosa que volia, perdona que he arribat tard, sí. Potser ja ho he comentat, que és el procés anterior a arribar al CIE. És a dir, les detencions les realitza la Policia Nacional, entenc? O la poden realitzar també Policia Municipal o Mossos? Saps què passa? Que en principi és un tema que és competència del Ministeri i per la tant de la Policia Nacional. Però què passa? Que si algú abans ha sigut detingut, o sigui, hi ha connivència, hi ha... Però es pot donar el cas que... Que un sigui... No, aquí a Riudoms seria un cas improbable. A Salou, que hi ha una comunitat de senegalesa i d'això, que un municipal, una policia municipal, detingués algú sense papers, o tingués capturat, vingués un de la Nacional o un Mosso, fessin, toma. Sí, pot ser, perfectament, sí. I llavors a nivell municipal, perquè al final estan obeint, sí, les normatives policials, però a nivell municipal es pot atacar i mocions i que l'Ajuntament es declari... De fet, molts ajuntaments, si aquí no ho heu fet, us animo que ho intenteu. Soc revisor de l'Ajuntament. Ah, doncs mira, això és el que heu de fer. Fer mocions demanant el tancament del CIE i no sols això, sinó també demanant que la... Que no hi hagi cap pena de col·laboració ni d'identificació de la gent en els, per exemple en el transport, no? Per exemple, hi ha gent que es cola en el transport i perquè no té bitllet, l'aturen i tal, vale, d'acord, et poden aturar i et poden posar una multa per no tenir el bitllet, però no tenen per què identificar-te i per què després això és... Home, si no t'identifiquen no et poden ficar la multa, Mercè. Bé. Però no tenen per què, no em sé els mecanismes, no, però no tenen per què això fer-ho arribar o a la Policia Nacional, registrar-ho. Sí, correcte, que no hi hagi la col·laboració entre cossos. Sí. Això és una mica també xungo, perquè jo ara penso en Badalona, saps? No s'hi poden negar. Badalona està en el màquina aquell que hi havia durant els últims 4 anys, ell podia donar ordres de dir el que em busqueu, saps? Els seus propis municipals. Sí, sí, sí. Obeint ordres directes, no sé si normativa policial ho permetria, saps? Atur amunt, té sense papers, l'enxufa als nacionals i cap al CIE. Saps? Vull dir, al final també la responsabilitat dels càrrecs públics del municipal. Totalment. Per això pensem que... Tu demanis al regidor de la Guàrdia Urbana o de la policia local, pot dir que no facin això. El que no pot fer és quan hi ha un requeriment de la Policia Nacional a la policia local, això sí que és més complicat. Poder es pot. Sí, bueno, clar, i mira... No és que s'està exigint... Home, clar, els Mossos i van anar a buscar l'alcaldessa, no, l'altre dia. Sí, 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 poden... És desobeir, però clar, vull dir, llavors entrem en el lloc de feina d'un funcionari. Però com a mínim, aquesta moció es pot fer... De demanar el tancament del CIE, sí. Perquè saps què passa també? És una mica abans el que deies tu, però si és que si anem tancant no un, els portaran a un altre lloc. O si tanquem el CIE, llavors ens faran més deportacions express i és pitjor. És una manera de veure-ho, però també pensem que
quan es mouen molt les coses en un lloc, es va fent aquest efecte una mica de ressò, eh? Vull dir, per exemple, quan aquí es va començar a moure el tema del Parlament, que això ja fa mesos, això, que en el Parlament es va fer la resolució demanant el tancament del CIE, ràpidament a València ho van posar en marxa. A Madrid ho van intentar i el PSOE els hi va punxar i no va haver manera. Però vull dir... L'efecte dominó, sí, que ho faci un... Clar, és així, és important que les coses es vagin movent i que es vagin portant al límit, no? De dir, això no té per què ser així. No? Per exemple, un pas molt important que es va donar quan es va fer aquella resolució del Parlament és que es va fer un grup de treball en el Parlament i nosaltres ens vam preocupar, dic nosaltres perquè ho vam fer, tanquem el CIE, Sor Racisme, Migra Studium, vam aconseguir també alguns acadèmics, en fi, amb dades, amb una cosa seriosa, els hi vam donar moltíssim argument i moltíssimes dades perquè poguessin entendre que realment un CIE es pot tancar i no passa res. Que no, perquè clar, d'entrada et deien, és que ens obliga la Unió Europea. No, la Unió Europea no t'oblida, no t'obliga. El Tractat de Schengen diu que els països poden obrir, no diu que els hagin d'obrir. No? Llavors, sempre hi ha molta lletra petita i sempre hi ha molta... El que és molt important és tenir la intenció d'anar, no? Tenir un projecte i donar-li per una banda i per una altra i que tothom vagi com fent cunya en una direcció. A mi em sembla que això és el fonamental. I a vegades un altre cantó, que és previ a entrar al CIE, que és l'immigrant que arriba aquí sense papers, que jo entenc que Sor Racisme i altres associacions ho estan fent, que és intentar que aquesta gent legalitzi la seva situació via empadronament en ajuntaments. No, desconec com està actualment la situació, però atacar el problema anterior... És molt difícil. Els hi deia abans que està molt complicat, jo sé el cas de Barcelona, els hi comentava que justament ara el que ens està passant és que hi ha moltíssima gent que està amb tot el seu patracol de documents per legalitzar la seva situació i s'està trobant amb un problema molt greu de que no els hi donen cita. I és un tema de... Ara ho fiquem per internet i no passa. Això mateix. Abans s'ha comentat això de si els migrants són comès delictes, si hi ha molta criminalitat, i el que no es veu és que les tres coses més importants per la vida és tindre menjar, tindre un lloc on anar a dormir i tindre accés a la salut. I la quarta més important és tindre feina per poder fer les tres anteriors. Com que pel tema de papers t'impedeixen la quarta, doncs tu incompleixes la 25a cosa més important, que és complir la normativa sobre comerç, i muntes un top manta. Però tu vols accedir a les tres coses més importants per la vida. Evidentment. I llavors ells t'han ficat una trampa, que és impedir-te la quarta, que és el dret al treball, i llavors tu has d'anar reculant enrere, és, bueno, què puc fer? Puc robar? No, robar no, doncs vas tirant més enrere, doncs bé, incompliré la normativa de comerç, perquè és que si no l'incompleixo, no menjo, no... Clar, no, les coses més importants és el que diuen els mateixos manters, és el que diuen, si estaríem, perquè quan la gent els diu que no pagueu impostos, ens encantaria poder pagar impostos, o feu-nos alguna cosa, no? Ara estan en un intent, tinc entès, de fer una cooperativa per crear alguns llocs de venda on puguin anar els manters a vendre allà, en fi, estan en aquests intents, però sí, estic amb tu, evidentment. Jo, és el que us deia al començament, jo penso que sobretot, amb tot, hem de fugir del que et diuen els mitjans de comunicació, perquè menteixen més que parlen, la veritat, i tenen sempre una mirada que és molt... Sensacionalista. Sí, sensacionalista i manipuladora, clarament manipuladora. Llavors
s'ha d'anar sempre una miqueta amb una mirada crítica de dir, a veure com, com és això, i contrastar molt les informacions. Perquè clar, tot el que, per exemple, tot el que té a veure amb CIE, ràpidament, quines fonts hi ha? Les fonts policials, el que t'expliqui la policia. Llavors s'ha de poder contrastar la informació, no pot ser, no, amb un, amb una societat mínimament democràtica no pot haver cap àrea que no pugui haver diguem, transparència i possibilitat d'esbrinar què passa i tenir diferents punts de vista, no pot ser. A mi, que ho hem dit, per acabar de dir això que deia, si, aquest, si aquesta gent que no tenen papers posen uns perfectes ciutadans, complissin totes les lleis i totes les normes, en 3 o 4 dies o menys d'una setmana moririen tots de gana. Vull dir, ja es veu que és una situació que hi ha, no ho podem complir, perquè seria com suïcidar-nos. Si complíssim, si nosaltres fóssim els ciutadans més modèlics d'aquest país, en una setmana hauríem mort. I llavors el sistema ens obliga a cometre faltes, delictes, perquè si no, no podem, és que no és que vivim malament, no podem sobreviure. O sigui, és un punt ja que dius, hòstia, és que t'impedeixen el treball, no pots sobreviure. I el pitjor és que, tot i un estranger compleixi al 100% la norma, a part del risc que dius, no t'evita, pel que comentaves, de ser deportat. Perquè al final, si l'única condició és ser estranger i en un determinat lloc on estan muntant un vol, res d'això tampoc t'estalviaria de ser deportat. Bé, jo crec que la xerrada i els vídeos han donat molt de sí, han sortit molts dubtes també. Gràcies, Mercè, per poder venir i explicar-nos-ho. I a la Mercè ja ha posat samarretes, xapes i això, per si algú vol col·laborar... Cap compromís, sí. Per si algú, a vegades me'n demanen, dic, bueno, em porto i ja, si algú em vol, estan allà. I bueno, ja... Més gràcies a vosaltres. Espero rebre, a tanquem el cie@gmail.cat, una moció de l'Ajuntament de Riudoms. No, la teniu o no? No, ja, jo el que volia preguntar, Mercè, és a nivell, perquè això sí que m'ho han preguntat, a nivell de col·laboració i d'això, gent que està a Barcelona, per ficar-se en contacte amb vosaltres, si teniu com espai de reunió o un dia marcat o... O per accions puntuals, per accions puntuals sí. I campanyes que sí que... Sí, això, us puc deixar, us puc, podeu escriure... Que em digui que estigui en contacte de dir, doncs mira, jo tinc aquesta... I a més és una lletrada, vull dir, és advocada. Per tant, de poder col·laborar amb el... No sap el que està dient, Bueno, no he pogut vindre, no he pogut vindre i m'ha dit que, bueno, que és un... Que estem molt interès, sí, fantàstic. Bueno, per el que pugui, mira. No t'estic dient que l'explotaràs, perquè també té la seva feina, saps? Però, bueno, si hi ha alguna cosa de gent que no té recursos o que realment... Sí, doncs, et deixo... Que em deixo... correu, no? Jo... Dic, no, és que no es tingui un lloc de parada fixa, però m'ha dit... No, no tenim parada fixa, no tenim local, som uns arreplegats. No, que no estigueu allí a Colón, doncs mira, cada divendres ens trobarà allí amb una tableta o... No, però que ens escrigui, que ens escrigui, perquè justament ara després de l'estiu hem fet, perquè clar... Tots som voluntaris, però clar, la gent té les seves vides i un canvi de feina, un canvi de ciutat, clar, és un cacau. Llavors, deixo per aquí l'email de tanquem els CIE, és molt fàcil, és tanquem els CIE@gmail.com i aquí, això que escrigui, i... Ara aquests dies us deia que hem començat a reorganitzar-nos una mica perquè necessitàvem gent. Sabem que volem tornar a fer visites al CIE perquè hem vist que ja es donen moltes situacions de maltracte, de vulneracions i que hem de vigilar el CIE. Llavors, la comissió jurídica està fins aquí de feina, o sigui que tenir advocats amics còmplices és una cosa que ens va molt bé. Així que sí, si li dius que escrigui, i fantàstic. Bé, us agraeixo.